Columbari de Profit. Esta obreta està escrita per don Manuel Taverner, popular actor i director. Va ser estrenada en l'any 1925 al Teatre Eslava de València. Esta nit tenim el plaer d'oferir-la a tots vostès, en tota la seva gràcia artística i còmica. Esperem que tinguin un poquet de benevolència i dispensen els errors que puguen tindre, ja que és la primera vegada que ixen en escena i hem tingut poc de temps per assajar. Esperem que els agrade i disfruten. Els actors són Paquita Ferrer, Antonio Arnau, Esteve Blasco, Sandra Juan, José Bibiosca, Loli Gil y Fernando García. La apuntadora María Juan y la directora Carmen Gomar. Bueno. Ahí, cantando. Arriba caballo oro, sácame de esta arena, que me viene persiguiendo la Guardia Municipal. ¡Pop, pop! Senyores, i qué manera d'escanejar la faena. I un mal tacó venen a que es posen. Clar, no tothom el món a dur-los de goma, que no es gasten en 3 mesos. Passó de sabater, és l'ofici d'esbarall i des dijunis. I gràcies que jo no m'he puc queixar. Mira, ho vaig a confessar. Jo no nascut per ser sabater. Jo he vingut al món per ser una eminència en colombaire. Menudos monetes tinc jo per agarrar el color. És cert? I ja fa dies que rondeja el colomet que tinc en el terrat, un colomballo, que com caiga l'enfilat ya te envenenar para nada de chala, cari res. Muy buenas. Muy buenas, sí señora. ¿Se puede pasar a bar? Qué pregunteta. ¿Les dones estas pintureres como usted? Tienen pasetos expuestos para hacer lo que os done la real gana. ¿Varía el favor de decirnos Servidor, para lo que usted vulgui. Pues yo soy Amparo la Negra, que vinc de part de Tònica la Salà, que com és parroquiana seua, i com és de Sabà també estreta, m'ha dit ella. Ve del seu Pasqualo, que te l'eixamplar l'autobús. Ja ho crec que li l'eixamplaré. Sí, ja m'ha dit que vostè té molt bon el nas per això. Ja ho veurà, Glòria pura. Quin bon li pegava. A veure si meu fa barater i tindrà una bona parroquiana. Les traces no poden falar, no? Si sabera que no tenia que veure la meva dona, li pega molt bé. Sente, prenga caïda. On vol que m'assente? Oi, que dispense! S'ha oblidat traure la silleria de gutapet. Sente la sigla meua. S'afona de la calle. És que no té cul, però això va respirar. Vaya una caída que está tret. I vostè a on? Jo, així, en el cachó de tabanger este. Vinga, va, veurem. Gràcies. No sé per què m'ha sigut vostè molt simpàtic. Sí, Quan les miren estes dos ninetes les atolondren. Vostè té traça de fer les faenes a SEAE. Ja ho veurà, quan li has fet el treball, ja. I que li pegui un pefí. A nit vaig passar per ací i vaig veure una dona molt lletja i en bigot. I no vaig voler entrar. Si és que era Jerónima, havia acabat de fer-li el retrato. Era la seva dona? Sí, di no. No, senyora, esa dona tan lletja i bigot i tot en el seu mano, no? És una tia meua, que quan jo soc fadrí, la tinc com si fos una criada. Ai, ma mare, quin peuet! Dispense! És que li toca les peites. A veure si li apreta. No m'aprete tant, que em fa mal. Ja pareix que no, tia, que me simpàtica.
Pepe, me ha donat de la còmoda. Li agrada. Sí, l'estafó. I la forma. Que deshonrat. Com és que vostè, si ben fadrí, encara no s'ha casat? Pues no em case, perquè com tinc esta tia lletja del bigot, me s'ha mal tirat al carrer. Més de 4 voltes m'han donat intencions d'agarrar-la i tirar-la de cap al pom. Vostè no pot imaginar lo gosa que és. És molt bandido, jo el desgarre. I en mi, es casaria vostè? Vostè, de cap, i dir lo por. Pastis de por. Senyores, què tío? Ai, pegalissa, recordo. No fora per la bagassa de Matías, anava vostè a la mateixa cara. Com que la bagassa de la tia, ara agarraré la granera. Però, mentrestant, deixant-me la sabata, vaig a tenir i me va tornar a perillar. Molt bé, vostè sap que de la porteria al corral, vostè va. Gràcies. Ah, se me olvidava. Què em costaria deixar-la? No, les porcelanes com vostè. Adiós, besala. Bueno. Mi madre que viene. Estaba diciendo que yo tengo una tía bonita. Calla, perquè tu la granera és. No t'acostes que t'arrapé. No sigues gata, escolta. Vostè deixa ser tu, set galletes del bigot. És més hermosa que de la burreta. I més dolça que un moniato collir. Gitana, pensa porita, dolço de pa. Palabres no te'n falten, cantulanzo. Ai, si mirat i sento que són dos focos que des de lluny m'ensegué. Ai, per què hauràs vengut al món? Ser la meua pena. La meua pena, de tant que el vull. Ahora en que pillarà. Bueno, dóna'm el senyal del remendo que no tinc un clau. No veig un clau, però agarra el poder que està ple. Mira que se tira el vale. Espera, yo te diré lo que sé. Estaba sentado y de repente, ¿verdad? Coli miserere. Que les 2 quilos de remendo m'ha pres 3 onces d'oli resino. Que estàs mal, però no m'havies dit res? Pues no asustarte. ¡Ay, la pancha! ¿Qué besos son? ¡Yo me voy! Oli resino. ¿Qué besos son? Ahora, trau la llengua, vamos a la blanca. No cal, és el miserere. Que tragues la llengua al mani. Que prepare vi. T'has caído, chaquetón. Te l'has gastat en oli, eh? Resino. No. L'olor que sé és d'oli resino. El miserere te van a caer de la bofeta que te soltaré. Tu has begut vi. Que no, que l'olor que és d'oli resino. No m'ho negues per cagar una sabata. No, la faena no la toquis, que és sagrat. No te diré la veritat. Només n'ha begut un gotet, però segur perquè me moguera la porta. La porra, la granera que te va fer la moure plourà, eh? Pasqual, així no puc anar avant. Nos en tornarà a fer en pau. Calla i no em contestes. Desde que vols el colombari, te passes el dia en el terrat. I el dia menys pensat, pues l'agarre a tu, al colomer i vos tires des de la canal, des del terrat al carrer. Però no tingues tan mal geni, pitjona blanca. No tens este butxo loco perdut per les teves valentes. No te fas curro, ni tan famose de vez en quan. I no te rondeja el colomer per clavar-me dins sempre que t'es ganes. Ai, colometa meua. Si només mirant
que tiene este Macles Endros, m'he deixat la coleta tot igual, Calla, pillot, que sigui de caire desfilat. Escolta, Què vols, coneguinera? el nòvio de la xica vindrà avui a parlar de tu. Ve a demanar-te-la. Demanar-me-la? Com vaig deixar-lo festejar? Si jo no el conec ni l'ha vist mai. El conec i sobra, de més, em costa que és un bon xic. Ells es volen, en carinyo. Més que ganes de Teruel. A veure si el recibisses bé. Siguent així, dona'l per mi de seguida. També me serà fàcil que torno a comprar de la Coloma, que ja vinguera a ir quan tu no els traes. Jo ho arreglaré tot. No entendis, no pateixis. Yo quito que me ya yo quitarse de esa cadira, menos que acaben y se paren. ¡Ay! ¡Qué mal de pancha, tío! ¡Ay! Espera, que te curaré. No, ya pareix, tío. Y lo dicho, hasta ayer te les pantorrillas y pruebes alguna sabata. Tingues cuidado, ves? ¡Y que te puta mía! ¡Señores! Què te passa? A bona hora m'havia casat jo si m'havien dit que tenia que tindre per postella a una pantera del desierto de Java. Antes me tira del Micalet. Ara que estic a soles, ara és hora de pujar-me al terrat, a veure si em faig en el colom ballo i sé que rondeja el colomer. Estarà ben picat, mitja hora esperant al cantó i com totes les dones, sense eixir. Xilolem aquí, això. M'he quedat demanant-la per casar-me i no sé per què tinc un susto perquè... Com pillo sobre mal gent i tinguis d'així, a sabatar, Santico, Per la fina, ja has parlat amb mon pare? No, encara no. Si quan la gent no estava aquí, Per això entrava, no estava. he estat enterrat mirant els colors. Escolta, ton pare té mal geni? Perquè fa aquesta pregunta. Per què tinc por de si al demanar-li a la teva mà el tirapeu? No tingues por. Ma mare m'ha dit que ella s'encarregarà de tot i que te deixa entrar en casa. Al contrari, molt bona, reina meua. Però així... No tingues por. Tu has de demanar-me decidit, en València. I ja saps que les dones manem en els homes. Que m'he de roba. Calla, bustero. Mira, mentre baixes d'un part del terrat, baixen una correguda i a la fina recau. Així mica... una rama de la consulta. Ja et tornaré a demanar la mà de sultà. Ja veig que me vols molt. També. Jo més dedicada. Recallau, parella agarrat, gorro segur. Si este paquet és pitjor que les alameretes de Serranza Bocatani. Vinga, Pepica, un peset. Cristo, quasi un incendi, No, podem veure. Allà, no mira ningú. Ximo, apaga la llum, la casita que va a llover. Si este cantillet és pitjor que el cine. Vinga, un només. Que provi la dolçor d'eixa poqueta de Romero. ¡Pepica! Ai, corre, veste, que queda ma mare. I com està mal pensat, si i mos veuen totes soles, l'home no se creurà que anàvem a Vale, vegades. després, neta. Adiós, Santico. ¿En qui parlaves tu? En ningú, Tu parlaves en algun a monegues? no ser que fora en el verderol. Ja estàs tu feta bona verderola. Ves? Pega una llaga per dins. Vaig. On estarà el vago del meu marit? Com si el petgera, en el terrat. I les sabates morint-se de risa. Després diuen que tinguen les dones mal llani. Tots els homes, sense deixar-se nu, tots són uns perros. I morat les pobretes dones, unes màrtirs. A la que es casa haurien de donar-li botifarreta. Per més que s'encarreguen ells de donar-nos-la. ¡Ay,
que no mos el guipe. Ja, que cuixet este, ja me solti la boca. Pobre animalet, està gelat. Està gelat perquè té el pap buit. Anava perdut i es coneix que era el primer vol. El primer i l'últim. Per què este no torna volant? Bé, va al saló i te'l posen el pit perquè et trenca. Si és precís, el gites en ell per calfar-lo. Això faré. Així no dormiré una micoteta. Passa, anem. I fu remordiments d'haver-lo fugat. Calla, bobo, si tots els que furten tingueren remordiments, el món estaria ple de remordiments. Ai, una pena de no haver-me-lo menjat ja. Pues senyor, està vist que en Espanya mai s'acabaran els líos polítics. Te xites en un ministeri i t'alces una crisi. Mentrestant, l'obrer en contínua crisi monetària. Pégale lo que pasa a última hora. Chinchilla. Fuga de un bandido. Hace 3 días se escapó de su celda el temible y sanguinario bandido apodado El Bayo. Cristina, ¿este era aquel que va a matar Doche de una trabuca? Se asegura se haya escondido en una casa particular de Valencia. La Benemérita está encargada de su búsqueda y captura. Rifucla. ¿A qué si ese bandido se ocurrirà vindre per esta casa? Mira, només de pensar-ho, estic tremolant. Res, que no me sembla el remordiment d'haver agarrat el colomixeu. Com només el que fa 50 que furte. Jo no aprofitaria, parratero. Els ja me coneixerien en la cara. El cor no para de dir-me, escolta volar ixe colomballo que han agarrat, que el durà un compromís. Sí, Pascual, ja està acabat a soles? No, és que... res. Ha llegit la premsa? La perra del diari va fer un barrejar. Però agarra que vaig a donar una notícia i porto el diari de sensació. El Bayo, que s'ha escapat. I hasta la Guàrdia Civil el busca perquè saben que està amagat per una casa de Perací. Ai, ai, ai! Ja s'han enterat que ha muntat el colom. Però... com s'han enterat tan pronte? Pascual, què el passa? Passa el colom i l'emoció, S'ha escapat, però ai de qui el tinga amagat en sa casa. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Però com s'ha muntat tan pronte? Pronte, si fa 3 dies que s'ha escapat. Justet, 3 dies que fa que rodeja el colomer. Menú bomboni en València, saps? Hasta la Guàrdia Civil el busca. La Guàrdia Civil! He de ser no com un dia solta volar ixe colom que el durà un compromís. Pare, que t'has assustat. Pues no, ara veiem els fostos! Estate tranquil, que sempre serà un bandit o algun perdut el que el tens encara amagat. Chimo, no insulten aquí con él. Ay, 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 ay. La Guàrdia Civil. El Bayo. El colomer, Dios mío. Por ella fer menú defecte, la fuga del bandoler. Pascual, què passa? Está acá en la modelo. Estàs loco? Què dius, home, que si t'han tancat? Calla. Guardarás un secret. Home, sí, què passa? El Bayo está amagat en ma casa. Què dius? Ai, Santa Rita! Però, home, així dins està. Está ahí. Quin tremolor m'ha entrat en les cames! En les cames! Però, home, com has fet això? Ya os sé que hace mal ya, pero hay un tío. Jo, quin és municipal! Però, home,
Això és la Calderona. Però a mi no vols que estigui morint de fam. Estigui morint de fam. Del que calli, mut. Mut, de lo que t'ha digut. Reteu qui pari més que... Cavallers, el colmo. A bona hora estic jo així, ni un minut més. Tenit amagat un assassino. Pascualo, me'n vaig, ara vinc. Espera, Ximo, espera. Tranquil·la, que ara vindré. Retacó. I que pronto s'han enterat que ha furtat el color? Diu, que està la Guàrdia Civil en busca. Pues què? Si en vez d'un color furta un titot, com venir a l'exèrcit? Ai, lo millor serà fer com que treballa. Agarra un puli. Ja poso que estiga per ahí tota la pública. No pagaré. Bon dia! Ja, pot passar vostè? No pega mal punt. Este lladre va tancar-me. Com està vostè? Assustat. No veu. Com et dic? Siguin sogre més alegre. T'agarrarà un còlic tancat. Morirà. Volia alguna cosa de mi? Sí, algo vull de vostè. Vete si dic jo, i ve a tancar-me. Per ahir vaig vindre i vaig parlar amb la seva dona. Va dir que jo vull, que ja conforme, però que tenia que tenir més en vostè. Però... Vostè no és policero? No. Això és el que Ja, no passa pas. Ja sé qui és vostè. Este és el de la coloma! Pues sí, sí que entens. Que vostè la vol molt, Tanco la vull. Va, com esta boniqueta. Vol dir que li agrada? En deliri. Ja veurà que fill de fa. Home, si la papussa bé... Tot el que dic, vaja això. Bueno, pues, és molt el que m'estime, Però, quan vulga, en donar-me 10 quinzets, pot embussar. Com? Que quan li dóna la gana, en donar-me 10 quinzets, pot endur-se-la. I vostè que m'ha pogut... Vostè, la gana se l'endú i la provo. Si no li cria, me la torna. Això? Has ajudat un tio? Si ha criat més de 3 vegades. Lo que passa és que jo no m'ha dit a ningú. He criat? Més de 3 vegades. L'última vegada va tindre 3 de cop. Només hi ha que mirar-li la boca per conèixer-ho. En Cristo si m'arriba a casar en ella. La mate, l'assassina, Sí, tranquil·litze. Què més vol? Li la dona barateta i joveneta. Si la joveneta com és? Si vostè la vol, entre a tocar. I bona aquí deixi de tastar. Com molt? Tu perd el sentit? Burlar-se de mi. Un amic meu la va tindre 3 mesos en sa casa. I per massa jove me la va tornar. També la va tindre un amic seu? Va, A su patronazo loco? La mate, me la menja. a mi t'igual que me la pague, pues vete la Com que no vindré? Què li pareix cara? Només les cats que té, jo vale. A part, lo bona criadora que és. Solamente. Vinga, l'última paraula. Què t'ha d'ella? Hòstia, al cap i no me la fet. ¡Oh! Vos tu un miserable, un celestino. No pague lo que dius! Jo només soc de sabater i colombaire, Senyor, un celestino. I li asseguré a vostè que em piqui la mate. Este. Estic veient jo que tots els locos no s'han engegut, no? I este és capaz de tornar i matar-me la coloma? Almenys haver-la volgut que li l'haguera regalat. Ai, Pascualo, vinc mort. Mort? De susto. Què passa?
Pobre Pasqualo, estàs perdut. Sí, no m'assustis. Sant Déu i quina desgràcia. Pues dime què succeeix. Pasqualo, saps que sóc un bon amic, que t'aprecie, que el vull de veure. Quan t'aprecien, t'haurem d'una pistola, te pegues un tris al pols i s'acabaran per a tu les penes. Matar-me jo? Tu dimoni! De totes maneres, si no el suïcides tu, t'ha de fusilar ell. Sí, però qui són ells? La Guàrdia Civil, que ve per tu. Però tu l'has vist? Vale, antes de que et maten, dona la pistola, que mai falla per negatiu i plata, la tremo. No. En quina tranquil·litat fa la meva escala. No la traguis. Però home, a qui li s'ocorrís amagar en ta casa un bandoler? Què? L'home que tens amagat en ta casa és un bandido. Però quin bandido i quin bandoler? Ara vols dissimular? No te valdrà cara santa. Tot el motzat que tens en ta casa al ser el bandoler del ballo. Però si jo no conec aquest tio. Ara ten una pistola. Quin empeño té este que me mate? No, chico, que no. Que lo que yo tinc amagat en ma casa és un colón ballo que ha agarrat el colomer. Cristo, quina planxa. Puig, no digues res. I tens míscolo? No passa res. Quin pes va llevar de damunt. Este no será el novio de la chica. Ningún reparo, pasa mal. No, pues no tinc costum. Ja es coneix. Creo que és la primera vegada que demana una chica. Supongo que la seva senyora ja haurà dit això. Jo Sí, algo m'ha dit. soc escolar. Escolar? Sí, senyor. Però li vull demanar-vos. Jerónima ja m'ha dit que vostè la vol molt. Sí, señor, y no me hace nada. Y de que la veis muy bien. Ella. Ja es veu que vol a la xica de veres, Pues mire, si vostè la vol, per mi conforme. No sé, gracias. ¿Y de qué dirían vos que me enamora de ella? Dels ulls. No, señor. Lo que més gràcia em fa és que siguin tan blanca com ella. I que sigui un naret negre baix del pit. Escolte! ¿Usted ha visto lloraret? Sí, señor, i que li agràcia molt. Este no viene un terrotrat. Pues ell es coneix que ha corregut tota la circunvalació. I l'interior de la meva filla, el capalla el que diu, si no vol que d'una mà buena li botes el dent. Sí, pues yo me digo lo que he visto. Què te fachate? Però... On l'ha vist vostè? Ahí dins, a casa. En ma casa? A sola de Goyo. A vostè el mate jo. Pero, hombre, yo no culpa así. La seva dona s'empenyant que els la vegera. La meva dona ha consentit que la vegeres? Sí, señor, yo tenía algún reparo, pero puguis o no, ella l'empenyat en que la vegera. Ai! Ai, mami! I què? Li va agradar? Molt. Que jo vinc a per ella. A per ella!
Has de vendre una. O me la venc. O me la furti. Escolti, que no te proven a ver la vida, que se la volen portar. A vostè el mate jo! Saps el que li dic? En el maig. Després tornaré que la seva dona menys 100 milions. Amb 100 milions la dona. He visto en el escolament. Però la culpa de tot la té la bagassa de la meua dona. Demà és el dia que los sucesos publica un extraordinari en el asesinato de Jerónima por cómplice implicada en la seducción de la hija de su padre. Jerónima! Reineta, is, que te guardo un caramelet. Què t'ho diré? ¿Qué vos tan de berrecha? ¡Ven aquí, madre infame! ¡Bendición de una filla! ¿Qué va a hacer una función? Una función de función. Què és el que vaig fer? Ho sé tot! ¿El qué? El què? Que has obligat al novio a que vegera la chica. Pascualo, que tu framo feta es. Sí, señor, eres una madre desnaturalizada. Pascualo, que tu frame presencia, vas a morir. No me das miedo con tus amenazas. Però vols que te punxe per davant o per darrere? Calla, pues agarra una sabata y tu fre. Què estàs fent, col·loqui? Col·loqui, a tu també el mate! Ai, pare, vostè no estava de capa. Pascualo, dice la chiqueta, que me arregla sabata. A la filla! Ai, A la filla! T'has consentit que el vegera el xiquet, el donaret que te'n vaig del fill. ai, mare, el pare ha perdut el cap. Perdut el cap. Se mola tornar loco de remate. Home, ha resultat que estic jo loco. On està? Ara que la mate. Aguarda, que te la consoma! Ai, pare, matar tu, Vicentico, eh? Tu, Roín, que em vas dir que jo primero tinc un xic de família. ¿Se sos que barbaridad? Que jo he tingut 6 xiquets. Ai, mare, jo me vull. Ton pare no hi no. Che, a mi no cabe el lío. Senyor, i com ho negues, deu ser la tapa del cervell. Però si jo... No l'excusés. Ai, jo 6 xiquets. Pascualo. Exacte, traigo sis xiquets o li dispare. Però... d'on tinc que saber jo tant deixar tota aquesta família? Si jo soc niñera. Torna, Pepita, torna, Pepita, torna. Mira, l'escolament, ja t'he collat amb la xiqueta. Ave Maria Puríssima. Ja no m'ajuda. El tipo és. Venga, 4 tirs. Enciendo un pañuelo. Entenga l'escolament, entenga Pascualo, que te l'escolament. vas a Entenga la xiqueta. Torna, Pepita, torna. Casa de ella de seguida o li dispare. Aquest és el revólver que això ha sigut un lío que se'n ficó. Així a l'escola és el comprador. Segurament. No he vingut a ensenyar-me la coma. Vostè no és el novio de Pepita. El novio meu és este, Vicentico. Novio teu? Che, ni pensa, ja t'ha tot aclarit. Jo creia que tu era el xerro este. Però això vaig dir que n'havia tingut 6 de cria. Però, xicot, també estàs tu ofuscat. Per què pensar que és la meva filla? Vostè no m'ho pot dir, passat el vol. Ja estic de bé, que se canta la idea de l'engany, que ja que haver pogut fer tal cosa. Que no es por entender, es que yo mire... Entonces, pónganme la coma. Sí, senyor, quan vostè vulga. I tu, Germineta, des d'avui el promet que l'únic pujo que n'hi haurà seré jo. Vull que siga xiquet. Jo vull que sigui xiqueta. Estos dos van a ser una parella de colors griós. Si el sainet és agradat, no mos facin un desaire. Donem sols una palma pel sabater color país.